La Càmera de Comerç de Reus continua fent de lligam entre els empresaris del territori i noves oportunitats de negoci entre les que es troba el país asiàtic Taiwan. I és que aquest està considerat un dels quatre tigres asiàtics al costat de Hong Kong, Corea del Sud i Singapur. Uns països que destaquen principalment en l'àmbit de les tecnologies d'informació i comunicacions, però no en la gastronomia, un sector on sí que destaquen els empresaris del territori. Estoy promocionando intercambio de comercio, sobre todo en los campos, digamos, en los productos agroalimentarios. Y aquí en Reus hay, digamos, mejor vino, mejor aceite de oliva y almendra, avellana, todo, ¿no? O sea, por eso yo creo que aquí podemos hacer muchas cosas. L'ambaixador de Taiwan assegura que la gastronomia espanyola agrada i molt als seus ciutadans. No obstant, destaca que les empreses locals han de treballar més en el màrqueting publicitari i augmentar la seva projecció internacional. No, ahora en Taiwán vinos españoles ya tienen mucha fama, ya muy aceptada. Solamente yo acabo de hablar con los con la colega de la Cámara de Comercio. Aquí a lo mejor tiene que hacer un poco más de marketing para promocionar. Per la seva banda, el president de la Cambra de Comerç de Reus, Jordi Jus, s'ha mostrat compromès i ha assegurat que la Cambra ajudarà aquelles empreses del territori que decideixin apostar per aquest país. De fet, ha avançat que la Cambra de Reus ja treballa en l'organització d'una missió empresarial en aquest país asiàtic.